A principis de gener del 1939, la República estava gairebé vençuda militarment. El dia abans de l'ocupació per l'exèrcit franquista de Tarragona, per ordre de l'autoritat militar, s'ordenava l'abandonament de la ciutat de Tarragona. Grups de refugiats que caminen a peu per la carretera, altres que estan aturats a peu de carretera esperant que arribin els camions per poder pujar i fugir. Hem de tenir en compte que aleshores Catalunya no arriba a 3 milions d'habitants, 470.000 persones que se'n vagin, una xifra extraordinària. És un autèntic èxode d'un poble. La història dels refugiats és la història de la guerra del segle XXI. Famílies destrossades, amb totes les seves coses en un carro, i després els carros destrossats. El reportatge del 15 de gener són un total de 101 fotografies. Es van capturar a la carretera de Barcelona a Tarragona. Ell té un deute amb Espanya que el va convertir en el fotògraf de guerra més gran del món. Avui, quan es parla de la guerra d'Espanya, sovint s'il·lustren fotos seves. Los ideales por los que él había luchado se perdieron en esa guerra, perdió parte de su vida. El que li importa més són els espanyols. Això es veu en els peus de foto, en els enquadraments. Ell va veure el sofriment que provocava la guerra i m'alegro que finalment això surti a la llum. He quedat sorprès de la serenor amb què assumeixen el seu destí i renuncien a tot el que encara els quedava en aquest món. Em fa terror pensar que altres centenars de milers de persones d'altres parts del món puguin patir la mateixa sort. Així és com s'ha tornat en aquests darrers anys el món on volíem viure. La defensa absoluta de Catalunya d'una forma heroica total ha sigut a la batalla de l'Ebre. Una vegada enfonsat l'exèrcit català a l'Ebre ja no hi ha possibilitats militars de defensa reals per enfrontar-se a la màquina bèl·lica tan extraordinària del franquisme. Els franquistes hi havien pres una bona part del nord de la província de Lleida i, naturalment, quan hi van entrar, van dur a terme una repressió horrorosa després de bombardejar diversos pobles i ciutats. Allò va ser el principi de la terrible repressió de Catalunya. Tarragona serà una ciutat que patirà prop de 150 agressions aèries. Això causarà 230 víctimes mortals i més de 350 ferits. Això en una població que no arribava en aquells anys als 30.000 habitants. El 15 de gener de 1939, Capa i una colla de corresponsals internacionals arriben a Tarragona sobre les 9 del matí. Ells entren a la ciutat fins a la Rambla Nova, d'allí ja no passen. Per tant, es queden a uns centenars de metres del front. En aquest indret, Robert Capa es va trobar amb els primers refugiats i va fer les primeres fotografies d'aquella jornada.
a Tarragona, esperant els últims camions per refugiats. La ciutat, on fins fa pocs dies a les fàbriques encara es feien 2 i 3 torns, ara sembla ben bé morta. A poc, el seu objectiu només era intentar arribar a la frontera amb França. En carro, amb mula, a peu, com podien. El reportatge del 15 de gener són un total de 101 fotografies. Els negatius, les còpies originals i els seus textos es troben tots a l'International Center of Photography de Nova York. L'International Center of Photography va ser fundat el 1974 pel germà de Robert Capa, Cornel Capa. Aquí tenim tots els seus negatius, moltes còpies originals, unes 10.000 còpies originals i unes 10.000 més de contemporànies, els seus quaderns de contactes, cartes, papers, peus de foto, revistes on es publicaven les seves fotos. Per tant, és un arxiu molt complet de tota la seva obra. Robert Capa va anar a Espanya el 1936 i aleshores era pràcticament un desconegut. Havia treballat molt poc abans d'aquella guerra. La seva foto més famosa era una foto de Trotsky fent un discurs a Copenhagen el 1933. La foto ja tenia trets de les primeres fotos de Capa, aquella sensació d'acció tan forta i de justícia. A París hi havia desenes de milers de refugiats alemanys, polonesos, hongaresos. Sovint eren jueus, però no sempre. I tots lluitaven per sobreviure com podien. Una manera de sobreviure per aquella gent era fer fotos. Per fer fotos no calia parlar. Per això intentaven vendre les seves fotos a les publicacions. Ell vivia d'allò. A les cartes que escrivia la seva mare sempre li explicava que tenia dificultats per menjar, literalment, i que havia de buscar la manera de moure's com a fotògraf en una ciutat on hi havia molt bons fotògrafs. Si m'haguéssiu fet aquesta entrevista fa 5 anys, m'hauríeu trobat en una habitació petita de Sud-àfrica, amb un matalàs per terra i una finestreta, i de tant en tant una rata morta a la cuina. Al principi, la majoria de freelance anem així. Capa vivia molt modestament. Crec que ara encara es va molt com s'anava aleshores. Dorms on trobes un lloc per dormir, t'emportes moltes coses per menjar i, si no, ho demanes, ho agafes prestat o ho robes. Crec que en els moments de caos tot això no ha canviat gaire.